Avui tinc un bitxo molt especial, que és la oruga de la Papilion Machon. Que me l'ha portat el meu padrí. La papallona es diu Papilion Machon. Ah, i és la més gran d'Espanya. Les tinc aquí. N'hi ha algunes que estan preparant-se per fer la crisal. Ara us ensenyaré un ou que he trobat aquí al pati de Papilion Machon. I amb el nom d'aquí es diu papallona reina. A la planta de ruda. Les papallones poden ficar un o més. I també pots trobar molts ous junts o un. En el julivert a vegades també en trobo. I en el fonoll també. Les orugues per sortir de l'ou se'l mengen. I quan acaben de menjar l'ou es mengen la ruda. La ruda fa una olor molt, molt forta per avisar que els insectes no se la mengin perquè és tòxica. Però la oruga se la pot menjar perquè és especial. A l'oruga, quan la molestes molt, treu com unes banyes i treu un líquid tòxic fet per la ruda. Es passa tot el dia menjant fins que es fa gran i quan ja s'ha fet gran es penja d'un fil de seda que fa ella i comença a fer la crisàlida, com aquest. Mireu. Primer és de color verd i ara s'ha tornat més marró. Va canviant de colors a partir de que es va fent a dintre de la crisàlida. Es comença a formar cada poc com més la papallona. I quan ja està a punt de sortir la papallona, pues, es comença a ficar transparent i es veu una mica la papallona. I quan surt, té les ales plegades i triga una hora en desplegar-les. Una hora o una mica menys. La papallona desplega les ales, se'n va volant i s'aparella, posa ous i torna a començar tot. Espero que us hagi agradat i fins al proper vídeo. Adeu! Si seguiu mirant el vídeo fins al final, veureu com allibero una papallona.